El president de la Generalitat Valenciana, Ximo Puig, ha anunciat un pla per accelerar la vacunació amb 42 nous punts estables per administrar les dosis de reforç a la ciutadania i ha avançat, a més, que sol·licitarà al Tribunal Superior de Justícia de la Comunitat Valenciana autorització per a exigir el passaport Covid obligatori per a entrar en l'interior de tot tipus d'establiments d'hostaleria i restauració, independentment del seu aforament, així com per accedir a cinemes, gimnasos i centres esportius de diversa índole. Així ho ha explicat el responsable del govern valencià durant la seva compareixença junt a la consellera de Sanitat Universal i Salut Pública, Ana Barceló, per a explicar els acords adoptats en la Mesa Interdepartamental per a la Prevenció i Actuació contra la Covid-19. Compareixem per tal de traslladar els acords que hem tingut en la Comissió Interdepartamental i, en definitiva, continuar avançant en esta causa comuna de tota la societat valenciana, que és superar la pandèmia i reactivar econòmica, social i emocionalment la comunitat valenciana. Són festes, però no estem per a festes. I hem de canviar el xip i pensar en l'enorme pressió laboral, el desgast personal, que sobretot també el personal sanitari té en aquests moments. I, per tant, no es mereixen que els fem encara més difícil aquest temps de Nadal i Cap d'Any. Els nous punts de vacunació estables permetran habilitar 147 equips per a l'administració de les dosis de reforç i funcionaran amb cita prèvia, de manera que les persones seran avisades per SMS o per telèfon. Estos punts estaran ubicats en locals com poliesportius, llars de persones jubilades o espais integrats en els hospitals, tot allò amb l'objectiu de descongestionar l'atenció primària i accelerar la immunització. La Conselleria de Sanitat Universal citarà en primer lloc per administrar les dosis de reforç a les persones d'entre 60 i 69 anys que encara no la tinguin, als vacunats amb AstraZeneca i als immunitzats amb Janssen. Més endavant es continuarà amb el grup d'edat de 50 a 59 anys i després amb els de 40 a 49 anys. Paral·lelament, continuarà en funcionament els punts de vacunació sense cita prèvia per a primeres i segones dosis. De fet, esta setmana hi haurà 23 punts mòbils en funcionament. Per altre lloc, tal com ha subratllat el president, es demanarà l'aval del Tribunal Superior de Justícia de la Comunitat Valenciana per a exigir el certificat Covid fins al pròxim 31 de gener en tots els establiments d'hostaleria i restauració, per la qual cosa es planteja eliminar l'exempció als locals que tinguen un aforament inferior a 50 persones i, a més, s'amplia l'exigència dels mateixos a tots els llocs públics on es menja o beba, com els cinemes, les sales multifuncionals, els circos i sedes festeres. A més, el passaport Covid serà necessari per a accedir a espais amb servei de restauració en allotjaments turístics, així com a instal·lacions esportives, piscines cobertes i centres recreatius per a majors. Al gimnàs no sols s'exigirà este certificat, sinó també l'ús permanent de la mascareta. Avui hem acordat una doble resposta. La primera, sense dubte, de la que parlaré després, és la vacunació, l'acceleració de la vacunació. Però, en primer lloc, hem acordat allò que tenim que remetre al Tribunal Superior de Justícia per tal que ens avale si ho estima convenient. Tot això ho fem ara, abans de la conferència de presidents, perquè necessitem l'aval del Tribunal Superior de Justícia per a la implementació en aquests propers dies. Per tant, ampliem l'exigència del passaport Covid, del certificat Covid a la Comunitat Valenciana en els següents termes. Primer, el certificat Covid s'exigirà en tots els establiments d'hostaleria i restauració. Per tant, s'elimina l'exempció als locals que tinguin un aforament inferior a 50 persones. Seran tots els locals. En segon lloc, s'amplia l'exigència del certificat Covid a tots els llocs públics on es menja o es beu. Per exemple, els cinemes, les sales multifuncionals, els circs o les seus festeres. Tercer, el certificat Covid serà necessari per accedir als espais amb servei de restauració en allotjaments turístics, a les instal·lacions esportives, a les piscines cobertes i als centres recreatius per a majors.
I quart, en els gimnasos també s'exigirà el certificat Covid i l'ús permanent de la mascareta. Aquestes mesures entraran en vigor en el moment que siga acceptat pel Tribunal Superior de Justícia, siga publicat per el DOJ i tindran vigència fins al 31 de